Bé, Catalunya té capacitats per afrontar els riscos naturals que poden acontèixer i que poden afectar i amenaçar el país, òbviament. El que passa que és obligat de dir que hem de millorar. Hem de millorar tant en el coneixement com en la gestió dels riscos. El coneixement que hi ha a Catalunya és potent i és homologable als estàndards internacionals, però hi ha una feblesa a destacar, que és que tenim bon coneixement, però no sempre transferim aquest coneixement als organismes de gestió dels riscos. Un altre element important, sobretot en el tema de gestió, és que tenim uns pilars bàsics d'organismes públics que permeten afrontar la bona gestió dels riscos. La Generalitat té organismes i té diferents institucions que ens permeten gestionar emergències, ens permeten fer prevenció, ens permeten fer predicció, però en aquest àmbit el que ens fa falta és millorar en la coordinació. I després, en l'àmbit d'ordenament o reglamentari, o legislatiu, si voleu, hi ha dos temes importants. Un és la legislació en protecció civil i l'altre és la legislació en ordenament territorial. En protecció civil tenim bons plans d'emergència, però ens està fallant el que és la implantació de les actuacions en l'àmbit municipal. Cal fer un gran esforç en l'actuació municipal dels plans d'emergència. I en l'àmbit d'ordenament territorial tenim una llei potent, que és la llei d'urbanisme i el seu reglament, que d'alguna manera ens permeten gestionar el territori tenint en compte els riscos. Però és fonamental que aquesta llei es compleixi fins a les seves últimes conseqüències. I perquè es compleixi ens fan falta tenir cartografies de detall, mapes de detall de riscos de tot el territori i les guies tècniques necessàries per realitzar aquestes cartografies. Això és fonamental i tenim models a seguir en països de l'entorn, a França mateix. I finalment dir que queda un element amb molta potencialitat, que és l'educació i la sensibilització. Sense educació de la ciutadania i de la societat en general, no podem tirar endavant qualsevol dels reptes que la mitigació dels riscos planteja a Catalunya.